comencem? Comencem amb una nova conferència. Aquesta vegada tenim una demògrafa. N'hem convidat, al llarg dels anys, n'hem convidat a demògrafs. Per exemple, estic pensant en l'Andreu Domingo, amb l'Albert Esteve, el director del CET, del Centre d'Estudis Demogràfics. I avui tenim una demògrafa que es diu Joana Maria Pujada. Segurament que molts de vosaltres la coneixeu. Ella és doctora en Història per la Universitat de les Illes Balears i actualment és professora agregada en els Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya, i investigadora principal de l'àrea de Demografia Històrica del Centre d'Estudis Demogràfics de l'Autònoma. Us dic més coses d'ella perquè realment té un currículum molt extens. Ha realitzat estades en diversos centres internacionals de recerca, tant amb la seva etapa predoctoral com postdoctoral. Ha estat a Cambridge, Anglaterra, a Michigan, als Estats Units, i a dos llocs de Suècia, a Umea i a l'AN, sobretot amb centres de demografia. La seva carrera investigadora es desenvolupa en el marc de les disciplines de la història contemporània, especialment entorn a la història social, la demografia històrica i la història econòmica. Té 5 grans línies de recerca i us les dic perquè, bueno, perquè ja veieu, doncs, si després doncs, la voleu buscar per internet alguns articles seus, veureu quines són les seves principals línies de recerca. El primer d'ells és l'estudi de les epidèmies, dels factors institucionals i les polítiques de salut pública com a factors determinants del descens de la mortalitat durant la primera transició demogràfica. La segona línia és la construcció de bases de dades demogràfico-històriques a partir de l'automatització dels seus processos d'estandardització de variables i vinculació nominal de registres. La tercera àrea és l'anàlisi de les migracions històriques a Catalunya entre els segles XV i XX a partir de l'anàlisi onomàstica. El quart seria l'estudi sobre la importància del matrimoni, la transmissió intergeneracional de la posició social i la consanguinitat en el procés de reproducció social. I la cinquena, el creixement de la desigualtat econòmica durant la industrialització. Ja veieu que s'ha centrat sobretot en aquests temes. Actualment, la Joana és investigadora principal d'un projecte IMSD que es diu Condicionantes Demográficos de la Desigualdad Económica, una aproximació històrica dels segles XVIII al XX, finançat pel Ministeri de Ciències, i participa també en un projecte de recerca internacional examinant els perfils històrics d'epidemiologia dels ports marítims de les ciutats europees. Ha participat en molts projectes, ha dirigit tesis doctorals, participa en 6 xarxes internacionals de recerca i bueno, ja veieu això, no? Que té un currículum molt extens. La Joana, quan ens hem connectat abans, m'ha dit llàstima que no puguem estar a l'IEC. No? Una vegada que la convidem, doncs, ja li he dit que com que treballa tant, segurament doncs que la... Bueno, segurament no, Joana, segur que en els propers anys et tornem a convidar, perquè sigui una miqueta més agradable i perquè puguis fer la conferència en un marc molt més maco, que és l'IEC. Deixeu-me que abans de donar-li la paraula, ella farà una presentació al voltant de 45-50 minuts i després farem les preguntes. Deixeu-me que us digui, perquè si no potser després me n'oblido, que està prevista una darrera conferència aquest curs, que serà, encara no està confirmada, però esperem que sí, però jo us l'anuncio per si us la voleu posar a l'agenda, que serà el 15 de juny, el professor Joan Romero de la Universitat de València, que ens parlaria de la geografia política d'Espanya. D'acord? Us l'apunteu, us poseu un petit interrogant perquè, si és possible, doncs la farem. D'acord? Molt bé, doncs ja no em vull allargar més i ara sí, li dono la paraula a la Joana i tu mateixa, doncs, bueno, ja has compartit abans, ho has fet molt bé, jo ja tanco el micro i quan tu vulguis, si bé. Vols acabar de presentar, si m'he oblidat alguna cosa que pensis que... No, ho has dit tot. Bé, moltes gràcies. El que faré ara serà compartir la pantalla perquè ja es vegi la caràtula d'entrada de la feina que us presentaré avui i anirem fent. A veure... En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a la Societat Catalana de Geografia per la convidada. És un honor i un plaer estar aquí amb vosaltres. És veritat que m'agradaria més estar a la seu de l'IEC, però bé, esperem que vinguin millors temps, que segur que vendran aviat. I també m'agradaria donar les gràcies sobretot a l'Anna Ortiz, qui va pensar
podria ser interessant presentar les meves recerques en el marc de la Societat Catalana de Geografia. La recerca que els presentaré avui porta per títol, no? Una mica com ja s'ha dit, Família i mobilitat social durant la industrialització a Catalunya, segles XIX i XX. És una recerca que està en curs, que com veuran comença a donar el seu fruit. I ara veuran, no?, quins són aquests fruits d'aquesta recerca. L'estructura de la presentació, si fa no fa, serà així, no? Primer faré una introducció, no?, sobre el problema que les poso damunt la taula. Després us parlaré una miqueta dels objectius i del cas d'estudi que utilitzaré, no?, per adentrar-me en aquest tema de família i mobilitat social. Després us parlaré de les fonts, les dades i els projectes que hi ha al darrere d'aquestes fonts i d'aquestes dades, bàsicament perquè aquestes dades han estat construïdes a través de la intel·ligència artificial. I, per tant, també els explicaré una miqueta aquest tema. Després faré dues pinzellades de la metodologia que utilitzaré, no?, per analitzar aquestes dades. Bàsicament serà una metodologia multinivell. Després parlaré de resultats i finalment faré un pot de conclusions i us explicaré alguna línia de futur a seguir en aquest tipus d'estudis que abasten la família i la mobilitat social. Aquest estudi que avui les presento s'emmarca en dos projectes de recerca que lidero. Per un costat, el projecte Xarxes, no?, que el projecte Xarxes es diu, té per títol Tecnologia i innovació ciutadana en la construcció de xarxes socials històriques per a la comprensió del passat, que ens va finançar el programa Recercatge de l'Obra Social de la Caixa, i el projecte d'I+D, no?, que ja ens avançava l'Anna quan me presentava, que es diu Condicionant demogràfic de la desigualtat econòmica, una aproximació històrica, segles XVIII-XX, finançat pel Ministeri de Ciència. Bé, comencem. Deixem que els expliqui una història. Aquesta és la història de Bartomeu Carcereny Amigó, com podria ser la història de Joan Vila, la Juan Pérez o, si nàssim a Anglaterra, de John Smith. Bartomeu Carcereny nasqué a Sant Feliu de Llobregat en 1874. En el padró de 1878 trobem que pertany a una família troncal, d'on observem que ell és el tercer fill i concretament és el segon fill home. El seu pare era paleta. I si ara els demano, serà Bartomeu paleta com el seu pare, que m'ho contestarien, sí o no? Veig l'Anna que diu que sí. Bé, ho veurem, però en realitat la resposta és no. Bartomeu, en 1889, és aprenent de serraller. A partir de 1906 ja havia format la seva pròpia família, en aquest cas una família nuclear. Recordem que Bartomeu no era el primer fill, no? I la seva ocupació era serraller, és a dir, primer l'han dit com a aprenent i ara ja el veiem com a serraller. En 1915 continua sent serraller i el seu fill major també és serraller. En 1924 és registrat, no?, declara ser mecànic, no?, i el seu fill també és mecànic. En 1930 declara ser torner. 6 anys més tard, 1936, es declara de nou mecànic. I en aquest cas, com que el padró de 1936 és molt ric, no?, és aquell que fa la Generalitat, no?, sabem que treballa a Casa Ros. No? A 1940, que és la darrera observació que tenim, té 67 anys, de nou es declara mecànic, no?, i viu amb la seva jove Pilar, perquè el seu fill major, aquell que també havia estat serraller i que també havia estat mecànic com el pare, havia mort. Segur que ara estan pensant i per què ens explica tota aquesta història, no? Entrem en matèria.
La influència de la família en la trajectòria ocupacional dels seus descendents, és a dir, dels fills i filles, no? Al llarg de la industrialització, o més ben dit, la pèrdua de l'influència familiar en el destí d'aquests descendents és un tema encara candent a l'historiografia. De fet, per la teoria de la modernització, una teoria ja clàssica, la influència familiar en aquests destins disminuiria amb l'arribada de la industrialització. Aquest nou modus de producció, junt a l'educació, el transport de masses, l'urbanització i les migracions camp-ciutat, haurien contribuït al descens de l'influència de la família i, en conseqüència, es produiria un predomini de l'assoliment individual, de l'assoliment propi, en detriment de l'ascripció familiar, no? Una cosa que pensaríem més que és pròpia d'antic règim, no? Alhora, en aquest mateix període, no? Aquest període d'industrialització, no? Es donaria un procés de nuclearització de les famílies, no? Que s'ha entès que això també seria un dels factors determinants de la pèrdua de l'influència familiar, no? En el futur, en el destí social dels descendents. A més, al llarg de la industrialització, també s'observaria el descens de la fecunditat, no? I això faria que les famílies poguessin invertir més en els seus fills, ja que en tindrien menys, i això multiplicaria, no?, les possibilitats futures d'aquests fills, no? Aquesta darrera teoria és una teoria des de la sociologia, tot i que també des de l'economia en trobaríem alguna de semblant, de Gary Becker, no? S'anomena resort dissolution. No obstant això, vull dir, això és la teoria, no obstant això, no? Investigacions recents han mostrat que en països com Suècia o Holanda, Països Baixos, no? Existir poca mobilitat intergeneracional i poca mobilitat individual, és a dir, poca mobilitat en la trajectòria laboral, fins als anys 50 del segle XX. De fet, la industrialització ja feia molt, molt d'anys que havia començat. Bé, doncs, anem a veure, no? Anem a veure què podem dir amb tot aquest debat historiogràfic des de Catalunya. Per tant, l'objectiu d'aquest estudi, el que els presentaré jo avui, és contribuir a entendre com la família perdé o no perdé influència en el destí social, en el destí socioeconòmic dels seus descendents i com fou la progressió social d'aquests descendents, és a dir, com va ser la seva trajectòria laboral, ocupacional al llarg de la vida. Aquest estudi el centraré a l'àrea de Barcelona i, com ja els he avançat, centraré el cas en l'estudi de Sant Feliu de Llobregat. Cal tenir present que aquesta àrea, no, Hinterland, no, de Barcelona, és una àrea que experimentà una industrialització primerenca que començaria a finals del segle XVIII, sobretot localitzada a Barcelona, no? I que també mostrà un descens precoç de la fecunditat, no? Seguint l'estela de França, no? Un descens molt anterior a l'observat a moltes províncies espanyoles, no? També cal notar que la família troncal fou comuna en aquesta àrea, eh? És a dir, no estem parlant d'una excepció, no? No, la família troncal és comuna al segle XIX i veuran que el XX també. Però, a més, si ja ens centrem en Sant Feliu, el que hem de dir és que Sant Feliu, no, es caracteritza per una agricultura comercial, com molt passa, no, en la comarca del Baix Llobregat, però també, no, mostra una puixant indústria tèxtil que en posterioritat també serà metal·lúrgica. Les dades de Sant Feliu formen part de l'anomenada Baix Llobregat Demographic Database. L'hem anomenada en anglès perquè quan vas pel món, no, queda com a millor, eh? Però bàsicament és la base de dades, no? La base de dades demogràfica del Baix Llobregat, d'acord? Però, a més, en la paraula Baix Llobregat el que hem fet és fer un acrònim i li deim vol, no, pilota, no? Així és una mica més senzilla de dir, no, quan ho hem de dir en anglès.
La base de dades demogràfica del Vall de Llobregat el que fa és recollir tota la informació individual continguda en els padrons i censos de població, i aquí a la diapositiva tenen la mostra, de la comarca del Vall Llobregat. Aquí els he posat la mostra del Vall Llobregat perquè serà la mostra de Sant Feliu, perquè serà el municipi que utilitzaré per l'anàlisi, però els podria posar Corbera de Llobregat, etc, etc, etc. D'acord? Des de principis del segle XIX, moments que es crearen els padrons, no? Recordem, no, que els padrons es creen, no, per un ordre de 1823 fins als anys 60 del segle XX. Evidentment, el padró encara segueix i suposo que en un futur ens atrevirem a poder, no, fer la reconstrucció no només d'aquestes dades del passat, sinó també poder arribar en el present. Però tens el temps, eh? Necessitem temps i dedicació. Aquesta base de dades és una base en construcció en el marc dels dos projectes que els he anomenat amb anterioritat. Per un costat, el projecte xarxes i per l'altre, el projecte, no, del Ministeri de Ciència, que l'anomenem demo desigual, de desigualtat i demografia. En la construcció d'aquestes dades s'han utilitzat la intel·ligència artificial i més en concret la visió per computador, com ara els explicaré una miqueta més endavant. Fins al moment, la base de dades del Vall Llobregat, no, conté 14 municipis pròpiament del Vall Llobregat i després en tenim un altre, no, del Bages, no, tenim allà Sant Vicenç de Castellet. Com podran veure en la diapositiva, no, la transcripció d'aquests diferents municipis estan en diferents estadis. Hi ha municipis que ja estan acabats, n'hi ha altres que estan en curs, no? Depèn una mica també de quan s'han anat incorporant en el projecte. A més, en aquesta informació padronal també hi estem vinculant la informació fiscal, també individual, de les anomenades cèdules personals. Les cèdules personals bàsicament són l'antecedent dels nostres DNIs actuals. Però, com ara, abans havíem de pagar una taxa per obtenir aquesta cèdula. I aquesta taxa anava en funció d'una categorització econòmica. Per això dic que ens proporciona una informació fiscal. En aquesta base, no, en aquesta base del Vall Llobregat, a desembre de 2020, s'hi va unir la comarca del Maresme. I aquí les present, no, com s'està desenvolupant la transcripció del Maresme. D'aquesta manera, tant Bages, Vall Llobregat, no, com Maresme, tindria en el moment d'ara 350 padrons, estem per 350, vull dir, estem parlant d'un número important, no? Que una vegada transcrits ens oferiran 1 milió d'observacions individuals. No estic parlant d'individus, estic parlant d'observacions individuals, perquè la gent es repeteix en els diferents padrons, no? Com és el cas que els he explicat del nostre amic Bartomeu Carceret. La transcripció d'aquests padrons s'ha fet i es continua fent a través d'una aplicació web dissenyada ad hoc, a propòsit, no?, que compta amb l'assistència d'eines informàtiques basades en algoritmes de reconeixement de manuscrits. Ja veuen on és l'intel·ligència artificial. Aquests algoritmes de reconeixement de manuscrits, no?, facilita i accelera el procés de transcripció manual. És a dir, el que hem fet és fer un sistema més eficient a l'hora de transcriure manualment un padró. I ara me diran, i per què encara fan transcripció manual? Perquè encara estem desenvolupant aquests algoritmes. D'acord? Bé, ara els explicaré com és aquest procés. A més, aquesta aplicació web, com podem veure, no? Tenim aquí al mig tenim l'aplicació on fem la transcripció
i a cada costat tindríem els mòduls d'administració i els mòduls d'harmonització o d'estandardització de les variables, ja sigui estandardització lingüística o codificació, com el cas de les ocupacions, etc. etc. A més, aquest mòdul d'aquí, no? El que l'anomenem transcripció, també serveix per entrenar aquests algoritmes. És a dir, el funcionament d'aquests algoritmes passa per tenir el que anomenen training data. És a dir, això són com els equips de futbol. Quan més entrenem l'algoritme, més bons som i millor transcriuen. Per tant, aquestes transcripcions que realitzem a través de la col·laboració de voluntaris, com poden veure aquí sota, el que fan en el fons és entrenar, crear unes dades d'entrenament, entrenar aquests algoritmes perquè de cada vegada siguin més fins i de cada vegada puguin transcriure millor la lletra manuscrita. És a dir, en el fons el que estem fent és un OCR, però en aquest cas, en lloc de ser de lletra mecanoscrita, és de lletra manuscrita, amb totes les seves diferències, perquè la lletra mecanoscrita sol ser més igual que la manuscrita, perquè pensem-hi bé, cada persona té un estil de lletra, per molt que les nostres lletres ara sigui humanística, cada persona té un tipus de lletra i, a més, també la lletra envelleix amb les persones. Per tant, la lletra d'un mateix, en aquest cas secretari, també canvia al llarg del temps, perquè va envellint amb la persona. Fins en el moment, en aquest entrenament, han participat més de 200 voluntaris i voluntàries d'arreu de totes les comarques que les he mencionat, però també en el moment que va començar el confinament, el primer confinament pel Covid, el que vàrem fer va ser transportar totes aquestes formacions, i ho podran veure aquí baix, no? En el món online. I el que ha fet és que ara també tinguem grups de voluntaris deslocalitzats en el territori. I ara, per exemple, tenim un nucli molt fort a Tremp, que estan transcrivint dades del Baix Llobregat i del Maresme. El dia que arribem a Tremp, ja suposo que també ens ajudaran, però perquè vegin que a vegades el Covid no és del tot dolent. En el nostre cas, aquesta col·laboració voluntària en l'entrenament d'algoritmes perquè se fa a través d'internet, ha anat molt bé el confinament perquè la gent tenia més ganes de col·laborar i, per suposat, tenia més temps. Les eines informàtiques, és a dir, aquestes eines, no? Aquests algoritmes, no? Incorporades per l'assistència de la transcripció, és a dir, perquè aquesta transcripció manual, no?, sigui més ràpida, estan ideades a partir del fet que els padrons i els censos, a vegades parlaré de padrons i a vegades parlaré de cens. Per què parlem de cens? Perquè el que passava és que en molts de municipis petits, els cens nacionals, és a dir, que el que comença 1857, 1860, no?, i després vinga, i després 1900, 1910, 20. El que passava és que, per llei, una vegada havien fet el recompte d'habitants i una vegada havien fet els agregats i havien enviat aquestes taules a Madrid, podien destruir els originals, és a dir, aquests originals amb els individus, no? Però el que passava és que molt de municipis ens hem trobat que no tota la col·lecció de cens, però que sí molt d'any d'aquests cens, no?, es conserven les seves fitxes individuals. Per tant, si tenim els individus dels padrons i si també tenim els individus del cens, el que fem és tenir més observacions al llarg del temps d'un mateix individu o d'un mateix municipi. D'acord? Doncs aquestes eines estan pensades, estan ideades a partir d'aquesta, no?, el fet que els padrons i els cens es realitzen, és a dir, s'aixequen en intervals d'anys consecutius. És a dir, en un principi no hi ha una cadència marcada, però sí que vegem que com més avancem en el segle, no?, veurem que acaben sent, no?, sobretot a partir del segle XX, en el cens nacional acabat en un any, acabat en zero, i en els padrons, en teoria, en un any acabat en cinc. Però tot i així, a vegades això és un poc més teòric que pràctic. El fet de que
els padrons i els censos siguin consecutius en el temps fa que un nombre important d'individus tendirà a repetir-se, no?, en els anys successius, no?, amb l'excepció d'aquells que marxin, però han de marxar molt lluny, perquè fixeu-vos que nosaltres ja estem parlant d'11 municipis, no?, que marxin molt lluny, no?, o que morin, no?, evidentment, si moren, no apareixeran, no? Així, aquesta repetició l'aprofitarem, no?, de manera que el sistema de transcripció que hem ideat i que veuen aquí esquematitzat a la diapositiva, fa que únicament haguem de transcriure el primer padró de la sèrie. Posem que tenim un padró a 1828, com és el cas de Sant Feliu d'On, transcrivim tot sencer, no?, aquest padró, i després amb el sistema que hem ideat el que fa és transferir la informació d'aquest padró de 1828 en el de 1833, que és el següent que ve. Però aquesta transferència ja és automàtica, perquè el que fa aquest sistema, a través de diferents algoritmes, és localitzar les diferents llars a través de les adreces. Una vegada localitzades les llars a través de l'adreça, el que fa és proporcionar-te el llistat dels individus que viuen en aquella adreça. Si els individus són els mateixos, el que haurem de fer és simplement confirmar aquells individus i actualitzar, evidentment, l'edat i l'estat civil. I en el cas que algú dels individus no repeteixi, per què? Perquè s'ha mort, o perquè s'ha casat i se n'ha anat a un altre llarg, o perquè ha emigrat, etcètera, etcètera, el que farem serà simplement deixar-lo d'aquella nova llar que estan transcrivint en 1833. És a dir, havien començat en el 28 i ara ja està en el 33. Així, d'aquesta manera, el que hem estimat és que la transcripció de cada nou padró, és a dir, una vegada tenim el primer de la sèrie transcrit, la transcripció de cada nou padró amb aquest sistema, no amb el sistema tradicional, no, sinó amb aquest sistema assistit per algoritmes, ens estalvia un 70% del temps. Què vol dir aquest estalvi? Evidentment que la feina es fa més ràpida, però també això vol dir que el volum de les nostres dades pot ser més gros, perquè amb el mateix temps que utilitzàvem abans per fer un padró, miri quants n'acabarem fent amb aquesta reducció de temps. Però també som conscients, i això és una necessitat, no?, d'aquests algoritmes, que aquests algoritmes, com les he dit abans, necessiten moltes dades d'entrenament, no? En anglès es diu això training data, no? També som conscients que aquest entrenament, no?, que es fa a través de, no?, de la transcripció manual, no?, que encara que aquesta transcripció manual es fa en un entorn amigable, no?, en un aplicatiu web, no?, que dalt tens l'imatge i a sota tens la fitxa, no?, amb totes les ajudes, clar, entenem que això acaba sent costós en temps, acaba sent tediós, acaba sent d'avui. I, a més, també pensem que qui està fent aquest entrenament, qui està fent aquestes transcripcions, són voluntaris. Vull dir que, al final, cadascú col·labora amb el que vol, amb el que pot. No? Per tant, amb aquesta idea, se'ns va ocórrer que el que havien de fer era que aquest entrenament el havien de fer un poc més divertit. No? I el que vàrem fer va ser gamificar, no?, aquesta part de l'entrenament d'algoritmes. Així, s'han creat, en el marc d'aquest projecte que les he citat amb anterioritat, tres videojocs. Aquests tres videojocs, que es diuen caçador de paraules, no?, i entendran per què, estan al Google Play. Per tant, si a algú de vosaltres li fa ganes, no?, i us deixo aquí el codi, no?, ajudar-nos en la transcripció, no?, de padrons, doncs faci, faci, faci que li estarem molt agraït. Aquests tres videojocs consisteixen, ja l'explicaré primer el videojoc, no?, que és aquest, no?, aquest que diu Pons, no?, i tal, no? Aquest, el primer videojoc serveix per validar la clusterització automàtica de paraules. És a dir, l'algoritme ens ofereix un grup de paraules que per l'algoritme, no?, són iguales, no? Fixi's, no?
Pons, pons, ups, s'ha equivocat. Hi ha un que diu poc, no? Per tant, què fa el jugador, què fa l'usuari? Doncs valida o no valida aquest grup de paraules, d'acord? Per tant, li diu, no? És el mateix o no és el mateix? D'aquesta manera, el que estem fent és entrenem, no? L'estem entrenant. És a dir, estem entrenant i li estem dient si ho està fent bé o no ho està fent bé. Què passa quan un clúster està no és correcte? Torna la saca de totes les paraules i l'algoritme torna a fer un altre clúster. Però clar, ja ha après que aquell primer algoritme que ens havia ensenyat no era correcte. Per tant, aquest ja no el tornarà a fer, perquè les màquines aprenen dels seus errors. Això és la diferència. El segon videojoc, si es fixen aquí, no, serveix per validar ja transcripcions que l'algoritme ha fet. En primer lloc, l'hem entrenat i en segon lloc el que fa ja és oferir-nos transcripcions automàtiques. Què ha de fer l'usuari? Doncs triar la transcripció correcta. Però clar, aquí, quan estem fent això, no estem transcrivint un costa o un jove. Estem transcrivint tots els costes i tots els joves. En el tercer videojoc, que aquest ja, els primers es diuen Memory Games, no? I són per un públic, no? Que seria un públic de partir de 40 anys. El segon videojoc ja és un públic, per un públic un poc més jove, i per això havia de tenir aquí ninos, no? I que havien de saltar i tal, no? El tercer videojoc està inspirat en un videojoc que es diu Jump to Die, és a dir, salta per no morir, no? I el que bàsicament el que fa és l'algoritme de nou ens dona grups de paraules i ens diu la paraula de dalt és la referència i les de baix jo considero, no? L'algoritme, no? Jo considerar, no considera, eh? L'algoritme, no? Suposa, no? Que són, no? Que són iguales. I el que fa el jugador és tocar aquelles paraules que siguin iguales o no. I ara em diran, i tot això és fiable. Sí, perquè cada una d'aquestes operacions les fan tres jugadors diferents. Aquests jugadors, si no coincideixen com a mínim dos, no es dona per vàlid. Sí, podríem tenir molt mala sort, eh? Que tots s'equivoquessin, sí, és veritat. Eh? Però hem fet tot de proves d'usabilitat i el que veiem és que si dos jugadors coincideixen, no, amb una de les validacions, ja anirà bé. De fet, al darrere d'aquests jocs, el que hi ha és un problema de clusterització, d'agrupació de paraules. I si vostès pensen en l'onomàstica, o pensen en les ocupacions, que és la informació bàsica que trobem en els padrons i en els censos, hi ha molta clusterització. És a dir, a totes les cases, com és aquella frase dita, no hi ha un Joan, un Antoni, un Josep, un no sé com ho diuen, no? Doncs, per què? Aquesta clusterització vol dir que el 85% de noms de pila a la Catalunya del segle XIX s'expliquen per cinc noms. Ja els he dit, Josep, Antoni. I de les dones, igual, parlaríem de Tereses, parlaríem d'Antònia, etc, etc. En el cas del cognom també hi ha una certa clusterització, però no tan important. Recordin que els cognoms d'origen català normalment tenen molta variabilitat, és a dir, hi ha molt, molt, molt de cognoms diferents. Què passa amb les ocupacions? Amb les ocupacions també passa el mateix, eh? Fixi't, sobretot, no? Quan encara la industrialització no és important, trobaríem, no? Molt repetides ocupacions com pagès, no? Teixidor, etc, etc. Per tant, clar, això ens beneficia, no? Perquè ens beneficia a l'hora de transcriure i el que ens fa és, aquests algoritmes, amb aquest videojoc, el que estem és transcrivint totes aquestes paraules més freqüents. I el que li queda, diem, a la persona que ha de transcriure manualment són les paraules, és a dir, els noms i els cognoms, més amb freqüències més baixes. Que les diré? Hermenesenda, llavors, és a dir, no, només, o Petronila, n'hi haurà una, n'hi haurà una. Però clar, pensi'ns que no és el mateix haver de transcriure només una Petronila que 345 Tereses. D'acord? Per tant, en el final el que fem és reduir l'esforç humà. Això d'aquí uns anys,
i això de cada vegada avancem més, això el que farem és reduir aquest esforç humà perquè de cada vegada, no, la transcripció sigui més automàtica. De fet, perquè vegin una mica com funcionen aquests videojocs, quan acabi la meva xerrada, els posaré uns links en el chat i podran veure aquestes demostracions, és a dir, en realitat, en vídeo en directe, com funciona. Bé, una vegada hem construït les dades, és a dir, ja tenim dades per analitzar, anem en el nostre tema, que era família i mobilitat social. En el cas concret de Sant Feliu de Llobregat, aquí tornen a veure la mateixa diapositiva, però en aquesta vegada el que veuen és els padrons que utilitzaré per l'anàlisi que els presentaré. Els padrons a Sant Feliu, quan jo els havia avançat, comencen en el 28, no? Recordem que s'instaura aquesta font a partir de 1823, no? Que encara existeix en l'actualitat, no? I fixin com hi ha alguns anys, no? 1900, això no és un padró, sinó que això és un cens. 1910 també és un cens. 1920, 30, fixis com a Sant Feliu es conservaren, a part dels padrons, molts dels cens nacionals. Això el que fa és, fixin quantes observacions tenim en el temps, no? Tan contínues. Bé, tot i així, per aquest estudi no podem començar-lo a 1828, que ja ens agradaria, però l'hem de començar a 1881 perquè les ocupacions no es varen registrar fins a 1881 en el cas de Sant Feliu. I clar, jo els he dit que el que midaríem, no, era el destí social i les trajectòries individuals. Per tant, si no tenim ocupacions, no podríem analitzar, no podríem dur a terme el nostre objecte d'estudi. A més, aquestes ocupacions, com molt de vosaltres estic segura que saben, només referien a la població masculina. La població femenina, quan estava consignada sota apel·latius com sus labores, su sexo. És a dir, tot i que evidentment nosaltres sabem que treballaven, o fins i tot pel padró de 1936, no? Aquest padró, que fixis, no? És un padró que, per exemple, a Sant Feliu només tenim les cèdules, no tenim el padró, perquè no hi va haver temps, eh? No hi va haver temps d'acabar-lo, no? En el padró de 1936, moltes de les dones treballen, no? I tenen una ocupació definida, no? I tal, però amb anterioritat i amb posterioritat no es registra. Això fa que en el nostre anàlisi només puguem analitzar les trajectòries masculines, perquè, clar, no sabem aquelles dones quines trajectòries tenien. Bé, doncs a Sant Feliu, entre 1881 i 1940, no, que és el període que analitzem, trobem que hi havia 11.000 homes registrats, no, que presenten una ocupació, una posició social, eh? És a dir, no cal que sigui un ofici manual, eh? Pot ser propietari també, eh? Que tinguin algun tipus de declaració a la casella d'oficio, com diu la font d'aquell moment. D'aquests 11.000, per un total de 10.000, no? De 10.000 homes, no? Tenim almenys dues observacions, és a dir, com a mínim apareixen a dos padrons diferents. No obstant això, no? No obstant el número d'observacions o el número d'individus que tenim, només 1.800 d'aquests individus mostren tenir una informació ocupacional completa. És a dir, que els podem seguir en el temps, no? I que els podem seguir, sobretot, a partir de l'edat de 14 anys. Se'n recorden, no? Aquí els poso una altra vegada, el Bartomeu Carcereny. Teníem més observacions, però l'observem només a partir dels 14 anys. I ara me diran, i no tenim en compte el treball infantil? Sí, ja ho sabem que és molt important, però en els padrons no estava consignat. És a dir, no trobem que la gent tingui una ocupació declarada abans dels 14 anys. Per això el que fem és seguir les trajectòries a partir dels 14 anys cap endavant.
que, com que el número de trajectòries reconstruïdes baixa molt, no, clar, nosaltres estàvem preocupats de que aquesta mostra tingués representativitat, no?, i fos significativa. I el que fèrem és fer una anàlisi de sensibilitat, no?, per veure bàsicament si, no?, l'estructura de la nostra mostra, no?, d'aquesta mostra completa, no?, tenia la mateixa estructura ocupacional, en aquest cas ho presento en sectors, no?, que el municipi tot en concret, és a dir, tot el municipi entre 1881 i 1940. Si miren, si fan o fa, no, la distribució és la mateixa. Per tant, entendrem que les trajectòries que nosaltres podem analitzar, no, són significatives i representatives d'aquest municipi. Aquí, en més concret, no, tots els estadístics, no, d'aquesta mostra amb les diferents variables que ara les aniré explicant com influeixen, no, en el destí social d'aquests individus. Destacar, sobretot, no, que les ocupacions, no, les hem codificades a través de tres classificacions internacionals: HISCO, HISCLAS i HISCA. HISCO bàsicament refereix a ocupacions, no? HISCLAS refereix a grups socials i el HISCA el que fa és crear un rànquing d'ocupacions i el que fa és posicionar les ocupacions i les posicions socials. És a dir, també té en compte els propietaris, hacendados, no? I a vegades fins i tot industrials. Metodològicament, per analitzar aquestes trajectòries, no? Aquella trajectòria com la d'en Bartomeu Carcereny, que el fet és analitzar 1.800, no? Hem utilitzat una estratègia basada en la modelització multinivell, perquè, clar, el títol de la conferència diu família i mobilitat. Per tant, hem de veure com influeix o no la família en aquestes trajectòries, no? I per fer això, no, necessitem tenir en compte de quina família provenim, d'on surten aquests individus. L'avantatge d'aquest tipus de models és que permeten controlar els efectes del grup, i en aquest cas el grup per nosaltres és la família, no? Clar, els esdeveniments demogràfics en una família i altres esdeveniments, però jo les explico, suposo que perquè soc demògrafa els explico. Els esdeveniments demogràfics en una família, l'esdeveniment demogràfic d'un membre afecta l'esdeveniment demogràfic d'un altre. És a dir, si el meu germà gran es casa, vol dir que tal vegada el germà segon es podrà casar. Si el meu pare s'ha mort, vol dir que tal vegada jo hauré d'accelerar, no, el meu tema del matrimoni, etc etc. Vol dir que a dintre d'una família no hi ha independència estadística, sinó el que li passa a un membre acaba repercutint sobre l'altre membre. D'acord? I això també ho podríem parlar de les ocupacions. Vull dir, ja heu vist, no?, quan parlava amb Bartomeu Carcereny, no? El fill també era serraller, com el pare, no? Per tant, hi ha una sèrie de temes a dintre d'una família que acaben determinant les trajectòries, no?, vitals i les trajectòries ocupacionals dels altres membres. Aquest tipus de model el que permet és controlar aquests efectes, és a dir, aquestes relacions, aquesta manca d'independència entre els, no?, els individus d'una mateixa família. Per això utilitzarem els anomenats model lineal jeràrquic, no, que permeteixen determinar quant de semblants són els individus d'una mateixa família. És a dir, quant de semblant sóc en el meu pare, és a dir, sóc serraller perquè el meu pare era serraller, no? Qui vol dir que pare i fill són semblants, no? O els meus germans, si són semblants o no. En el cas que hem explicat, no eren semblants perquè els germans no era serraller. El germà primer del Bartomeu Carcereny era paleta, com havia estat el seu pare. D'acord? Per tant, amb aquests models podem mesurar aquest tipus de semblances. Però no només explicarem la influència familiar en el destí social, sinó que també explicarem, no, com va ser la progressió, no, com va ser la trajectòria laboral, no? I per això utilitzarem uns anomenats growth models, no, models de creixement, no, que el que permeten és mesurar, no, com la nostra trajectòria
avança, progressa o no, o s'estanca o decau, depèn, ja veurem, no els avanço el que acabarà sortint. Però a més, també creiem, no?, que tots aquests elements, és a dir, l'influència familiar, les trajectòries individuals, també estan en funció, no?, de el número d'anys que es porten en el mercat matrimonial, en el mercat laboral, és a dir, no és el mateix quan entra al mercat que quan hi porta 20 anys, no?, que nosaltres l'anomenem un poc així com l'experiència laboral, però també està en funció de la cohort, i això és una cosa molt demogràfica, és a dir, de l'any de naixement o de l'ocupació del pare, etc. D'acord? Bé, doncs anem a veure els resultats. Anem a veure. Primer, el resultat sobre la influència familiar. Bé, quin és, com és l'influència familiar, no?, en el destí social en el segle XIX i XX, no? Vegent aquest gràfic, no?, un ja pot intuir, ara les explicaré què és aquest coeficient que l'anomenam impacte familiar, ja veu que hi ha un descens, no?, de un descens de l'impacte familiar, no? Vol dir, no?, que a partir de 1881 i sobretot, no?, fins al primer quart del segle XIX, no?, la influència familiar disminueix en el temps. Aquest impacte familiar el mesurem a través dels intra-class correlation coefficient, no?, que bàsicament és un índex que compara la variabilitat dins del grup amb la variabilitat observada en tots els grups. És a dir, la variabilitat a dintre, no?, d'una família i la variabilitat observada amb totes les famílies. D'acord? De fet, amb aquest coeficient, no?, ens explica si l'ocupació d'un individu, no?, està explicada per l'ocupació del seu pare, és a dir, soc serraller perquè el meu pare era serraller, o no, o jo soc serraller i el meu pare era paleta, com és el cas del Bartomeu, però en canvi el fill primer del Bartomeu era serraller. D'acord? Aquest impacte familiar el calculem a la primera ocupació que tenim, no?, de la trajectòria, no?, individual, perquè clar, evidentment entenem que quan més ens allunyem en el temps, clar, evidentment aquesta influència pot diluir-se. D'acord? Bé, però en aquest descens, no?, de l'impacte familiar, el que passa en aquest període, i això suposo que molts ja el deuen estar pensant, és que també hi ha un descens de la fecunditat. D'acord? En aquest cas, la fecunditat, el que hem fet és estimar el número mig, no?, de germans i germanes que residia a cada llar, perquè no tenim dades de fecunditat com a tal. I fixis, no? És a dir, el descens de l'impacte familiar va en concomitància, no?, amb el descens de la fecunditat. Tot i així, no?, el tipus de família al llarg del temps analitzat no varia. És a dir, el que continuem veient és que la família troncal continua sent molt important. Clar, si nosaltres acabem dient això, en aquest punt hauríem de pensar, no?, en tota aquella literatura, no?, que afirmava, no?, que la família nuclear estaria al darrere del desenvolupament de la industrialització. Sí, possiblement això passa en algun lloc, però a Catalunya no passa. De fet, autors com Llorenç Ferrer o Cristina Bordiries, pel cas de Catalunya, ja havien posat aquest tema sobre la taula. Però als Estats Units, Stephen Ruggles també ja ho havia demostrat. És a dir, la industrialització no significa només nuclearització. Hi ha altres tipus de família que també tingueren el seu pes. Què és amb la idea, de que de la família, no?, de que la família encara està al darrere. Una vegada vist el resultat de que la influència familiar baixa, però no desapareix, és a dir, el coeficient no arribava a zero, vol dir que permaneix, vol dir que una
hi ha encara una certa influència familiar. Que això vendria una mica, no?, en consonància, en aquella literatura que us citaven al principi, de llocs com Suècia, no?, o Holanda, on no s'havia trobat una gran mobilitat intergeneracional fins a mitjans del segle XX. Bé, anem a veure els resultats per la progressió individual, és a dir, allò, no?, que teníem allà, no?, les carreres, no?, ara diríem carreres, la trajectòria laboral, no?, com la vulguin anomenar. Anem a interpretar una mica aquests models. N'hi ha bastant. Bé. Aquest primer, no?, i els aniré ensenyant, no?, només els aniré ensenyant els coeficients més significatius i més representatius, no?, per fer-ho una mica més àgil, no?, perquè aquestes taules sempre són farragoses de mirar, però també d'explicar de manera perfecta. Aquest primer destacat, no?, que tenim en la diapositiva, el que indica, bàsicament, és que quan més alta era l'ocupació del pare, més alta, que vol dir, això està mesurat amb aquell rànquing Hiscamp que les deia, no?, que és un rànquing, no?, que el que fa és posar cada una de les ocupacions, no?, en un rànquing que va entre 1 i 100, no?, quan més amunt estem, és a dir, quan més arribem al 100, més, no?, més alta és la nostra ocupació, més estatus té, no?, i quan més baix estem, menys estatus té, no? Doncs aquí el que diu és que quan més amunt està l'ocupació del nostre pare, la nostra ocupació també estarà més amunt, no? Bé, però no érem a la industrialització que tot això s'havia d'haver acabat. Bé, no s'ha acabat, sabrem. Bé, seguim. Una de les coses que a nosaltres ens preocupava, i suposo, perquè això ve una mica del sistema, no?, de l'hereu únic, no?, el sistema d'herència indivisa, no?, que té Catalunya, no?, i que, clar, el sistema d'herència indivisa el que fa és que tota l'herència va en el primer, i el que es troba, i nosaltres també ho hem corroborat en altres estudis, no?, que ser el primogènit durant l'antirègim és el que li va millor de la família. És a dir, valia més ser el primogènit que no ser un cavaler, no? Perquè, a més, el primogènit quedava, no?, quedava la família d'origen, no?, i el cavaler l'havia de deixar si es volia casar o volia, no?, seguir amb les seves activitats econòmiques, no? I, a més, les dones, per definició, també deixarien, no?, la casa, no?, d'origen, no? Doncs, ve la industrialització i el que acaba passant és que el que li va millor en termes de progressió, no?, de progressió social, de progressió laboral, és en el fill número 2. Ups. No sé, si aquí hauria de dir si s'estava acabant el regne dels primogènits, eh? I sí, possiblement tots estan dient que sí, no? Perquè recordo una vegada que vaig fer una conferència i m'explicaren que Barcelona s'havia fet de cavalers, no? Per tant, una mica és el que els veig jo aquí també a corroborar amb el tema de Sant Feliu. Bé, seguim. Però clar, abans les he citat una teoria, que era aquella teoria del... Perdoneu, però estic posant la bateria del portàtil, que no se m'acabés. Els parlava, no?, d'una teoria que es deia Resort Disillusion, no?, que clar, quan més fills tinc, menys podré invertir en aquests fills, no? Si en té menys, més podré invertir, perquè, clar, el pastís l'hauré de repartir en menys, no? Doncs sí, també surt que pertany a una família àmplia mostra un efecte negatiu sobre la progressió social. És a dir, hi ha un descens de la progressió, no? Per tant, això ens confirmaria aquesta teoria, no?, que si repartim el pastís entre més, no?, ens tocarà un trosset més petit. Si seguim, l'estat civil, no?, i tenir un fill, no?, el número d'anys en el mercat laboral, tenen un efecte, no?, sobre la nostra, un efecte positiu sobre la progressió social, que vol dir que tindrem una progressió social més important de la que teníem en el principi, no? És normal, no? Això és un efecte de l'edat, és un efecte del temps.
I el que sí que veiem que és important en el moment en el que hem nascut. És a dir, el que veiem és que les cohorts més joves presenten millors progressions que les cohorts més antigues. Bàsicament, no és el mateix entrar en el món laboral en el moment que s'està, no? Que està despertant la industrialització, que quan aquesta ja està consolidada, no? Però aquests models i aquestes taules sempre són una mica fred. Anem a veure això mateix, però representat amb unes... amb un gràfic. Ah, m'he oblidat de dir-vos una cosa. Si controlem totes aquestes variables, també, és a dir, aquesta progressió social, pel grup social d'origen del pare, ens sortirà una mica el mateix que ens sortia quan els he parlat d'aquella classificació de fiscal. És a dir, no és el mateix que el pare pertanyi, no?, sigui un professional liberal, no?, que sigui un camperol o que sigui un artesà. No els estic explicant res nou, és a dir, clar, el camperol quedarà, no?, i l'artesà molt probablement acabarà a fàbrica. Anem a veure això com els avançava. Bueno, això el que ens indiquen és com en el segon, i en el segon seran els que els anirà bé. Però anem a veure-ho amb gràfic i veuran com s'entendrà millor i ho explicarem millor. Aquí el que hem fet és, a partir dels resultats que obtenim en els diferents models, el que hem fet és graficar, no? Graficar les interaccions en, de les diferents variables a través de l'estatus. És a dir, d'allò que ja els deia, del HISCAM, no? D'aquest rànquing, no?, que puntua de l'1 al 100. Quan més amunt, no?, quan més cap al 100 estem, millor és el nostre, no?, millor és la nostra ocupació, millor és la nostra trajectòria, no? Bé, fixi, en aquest cas el que fem és la interacció entre la cohort de naixement i els anys en el mercat laboral, no? I, no?, el que podem veure, no?, és que les cohorts més antigues, no?, aquella cohort de 1860 en el 69, no?, mostren uns nivells gairebé constants. Fixis, no?, que la recta, no?, no té la pendent, no és molt inclinada, no?, en comparació a les cohorts més joves. Les veuen aquí, les cohorts més joves, com han pujat de molt, no? I a més, fixin, no?, en els moments inicials de l'entrada en el mercat laboral, si fa o no fa, no?, aquestes trajectòries estan en un mateix, no?, en un mateix estatus del HISCAM, però a mesura que passa el temps, no?, les cohorts més joves són les que acabaran progressant més, són les que acabaran pujant més. Un altre. En aquest cas, el que veiem és la interacció entre el grup social del pare, és a dir, d'on vinc, aquesta influència familiar, no?, i el número d'anys en el mercat laboral. I és clar, no?, els qui tenen majors, no?, puntuacions, no?, són els fills de professionals liberals. Ja ho havíem vist, no?, ja havíem vist. Què vol dir això? Que la influència familiar no mor. La influència familiar està molt viva. Sobretot en aquestes capes més altes, no? Fixi's, no?, com ho fan els professionals liberals o com ho fan els fills dels comerciants. Però clar, després tenim com uns grups intermedis, no?, que serien els artesans i serien els jornalers, no? És a dir, que les seves posicions, no?, no varien molt en el temps. És a dir, tot i estar molt de temps en el mercat laboral, no?, l'estatus continuarà, si fa o no fa, serà el mateix. Però el que sí que és més interessant és copsar com és el cas dels camperols. Els fills dels camperols, fixi's, no varien d'estatus. No varien. Al final, no?, a qui els anava una mica millor són aquells que varen anar a treballar a la industrialització. És a dir, perquè molt d'aquests artesans, no?, molt d'aquests teixidors, no?,
passaran a fàbrica i molt d'aquests jornalers també seran part d'aquest sistema fabril. Seguim. Clar, abans ja ho havíem intuït, no?, que el segon germà, aquest cavaler, li aniria una mica millor en la trajectòria, no? I sí, fins-hi. En les cohorts més antigues, no?, en aquesta 1860-69, és a dir, fins-hi, no?, a qui li anava millor en termes de progressió, no?, era en el primer fill, no?, en el que havia nascut en primer lloc, no? I fixis, no?, la distància que hi ha amb el segon. I a més és una distància que no s'escurçava amb el temps, no?, sinó que es mantenia. Però, en canvi, amb les cohorts més joves, en aquelles cohorts que ja, no?, han tingut les seves trajectòries laborals amb una industrialització ja expandida, a qui li va millor serà en el segon germà envers d'en el primer germà. Per tant, de nou, no sé jo, si s'havia acabat el regnat dels primogènits, però el que sí que veiem és que en els cavalers les anava millor i els cavalers havien deixat la terra i havien anat a treballar en el sistema fabril. Ara ja per anar concloent, no? Primer els faré una mica de resum, no?, de les principals aportacions que hem fet amb aquest estudi i després els explicaré un poc quina serà la nostra agenda de futur, ja que això està dintre del marc de dos projectes que el que fan és anar creixent, no? I el que anem fent és anar acumulant diferents recerques. El que hem pogut observar és que les diferents cohorts mostren diferents nivells de progressió social. No era el mateix haver nascut, no?, en els anys 60 del segle XIX que haver nascut a principis del segle XX en termes de progressió social, en termes de com ens aniria la nostra trajectòria laboral al llarg de la vida. De fet, aquestes cohorts més joves, no?, aquestes cohorts ja del segle XX, presenten uns estatus ocupacionals més alts. És a dir, veiem que aquella puntuació del HISCAM de cada vegada era més amunt. En canvi, les cohorts que sabien, no?, que havien entrat en el mercat laboral durant l'expansió industrial, no?, tenen uns estatus més baixos i una menor progressió laboral. Aquí estic pensant en termes de proletització, Estic pensant que aquí darrere hi ha un procés important de proletització que va afectar més a les cohorts més antigues, que a les cohorts més noves. De fet, clar, tots aquests fets va per aquest fenomen de proletització que les explicava i, evidentment, per un nombre, no?, de cada vegada més important del número de jornalers. D'acord? Però molt important, sobretot a mitjans del segle XIX. El descens de la fecunditat, no?, que hem observat i per estudis com els de la professora Cabré, no?, sabem, no?, estaria més relacionat amb les cohorts més joves. És a dir, si ens en recordem, són les cohorts, aquelles del segle XX, són les cohorts que presenten, no?, una progressió social, no?, amb una pendent, no?, més inclinada, per tant vol dir que amb una millor progressió social. De fet, això voldria dir, no?, que les famílies, no?, que aquell pastís que les explicava està repartit amb menys fills, per tant, tenen més, no?, per repartir, per tant, això multiplica les seves opcions futures, però, a més, el que també passa és que en el mercat laboral tenen menys competidors perquè tenen allà menys, les cohorts són més petites que les cohorts de mitjans del segle XIX. El que hem vist és que quan explicàvem, no, aquestes interaccions entre pertànyer a una cohort i ser el primer fill o ser el primer fill, el que bàsicament hem vist que ser el primer fill a mitjans del segle XIX no era un mal negoci, és a dir, la progressió, no?, era bona, era més bona que ser el segon fill, però en canvi, si això ho mirem per les cohorts del segle XX, la progressió era més bona pel segon que no pel primer. Havia arribat al regne dels
cabalers, i ja em permetran aquesta frase poètica. Quan miràvem, no?, aquells gràfics de l'impacte familiar en les trajectòries, el que veiem és que fins a 1915 disminueix la influència, però aquesta disminució no és una disminució total, és a dir, no és que la influència sigui zero. De fet, hem vist, no?, sobretot en el cas de les capes més acomodades de la societat, on la influència familiar és molt, molt important. De fet, aquest tipus de conclusions estan molt en voga. Amb aquesta dada tothom parla de Piketty i desigualtat, etc etc. No, estan molt en voga amb aquests resultats, que Piketty diu que de cada vegada serà més important de la família que venim, de cada vegada serà més important, no?, el patrimoni que tenim al darrere en lloc de la meritocràcia. Bé, doncs, en realitat, la teoria de la modernització el que busca no és donar justificació a la meritocràcia, però sí que és cert que l'impacte familiar baixa, però no desapareix. Però no desapareix en una societat familiarista, com és el cas de la que analitzem, però tampoc desapareix en el cas de Suècia o Holanda, com ja les comentava amb anterioritat. En aquesta mostra analitzada, ara he de posar algun emperò, no?, en aquest conte que els he explicat, no? La mostra analitzada tal vegada té un petit biaix, i té un petit biaix en el fet de que les trajectòries que jo les he explicat, pot ser que hi hagi una prevalença d'aquelles trajectòries que tenen una major ascendència, és a dir, que tenen una major pendent. I per què d'això? Perquè, clar, si tens èxit, tu continuaràs en aquell lloc que tens èxit. És a dir, si tens feina, si tens continuïtat, no?, el que faràs serà quedaràs a Sant Feliu i t'establiràs allà. I aniràs fent la teva trajectòria, no?, laboral en el mateix lloc. No, si ets un poc aventureta, al vegada n'aniràs, però en termes generals el que passarà és que si tu tens èxit, no?, tendiràs a quedar-te en el lloc on tens l'èxit, no? I, a més, sobretot, si aquest èxit se va consolidant, no?, al llarg del temps, i la teva progressió de cada vegada és més important. Però, clar, si tu no tens èxit, el que faràs possiblement és anar-te'n, és deixar Sant Feliu i anar-te'n a un altre lloc, d'acord? On tal vegada tindràs èxit. És a dir, el que faràs serà sortir per anar a buscar, no?, que te vagi millor. No? Clar, per tant, en el final, la història que jo les conto és una història d'èxit, és una història d'aquells que queden a Sant Feliu i d'aquells que els va bé. Perquè no sabem, i això ho sabrem en el futur, perquè, clar, com que tindrem les dades d'altres municipis, no?, i d'altres comarques, sabrem que aquells que marxen de Sant Feliu no marxen molt, perquè Sant Feliu, ja saben, no és cap de comarca, és un pool d'atracció, però sabrem d'aquells poc que marxen cap on van i com les va, d'acord? Per tant, això és sempre el debat, no?, que hi ha en demografia de stayers o movers, no? Clar, o stayers o movers, el problema que hi ha és que, clar, en el final tu també analitzes aquell que han deixat petjada, aquell que tens, no?, a les teves fonts, a les teves dades. També cal tenir en compte, no?, que, clar, aquesta, la mobilitat social en el temps, no?, al llarg del temps, també és producte de l'evolució de l'estructura ocupacional. És a dir, l'estructura ocupacional varia, cau el sector primari i augmenta el sector secundari. Per tant, el que acaba passant és que hi ha un transvasament d'una població del sector primari en el sector secundari, perquè per molt que volguéssim seguir en el sector primari, si no hi ha oportunitats i les oportunitats són el secundari, el que acaba passant és que hi ha un transvasament. Per tant, clar, a vegades, no?, i això és el que acaba passant al llarg del temps, és que la mobilitat social que nosaltres observam, aquestes trajectòries laborals que observam, són producte del canvi de l'estructura ocupacional, són producte de la transformació econòmica. D'acord? Més que d'una inversió individual, no? Més de dir, jo vull progressar en la vida. No, no, evidentment, eh? Vull dir, supos que tothom ha de pensar que vol progressar en la vida, però, clar, a vegades també les oportunitats són on són. D'acord? I a vegades també les famílies podien invertir fins un punt en el futur, no?
en el destí social dels seus fills. Per tant, clar, a vegades la progressió social l'explicarem més per una creació d'oportunitats, no? Per una transformació socioeconòmica, no? Que en realitat pel propi mèrit no, d'una família o d'un individu. En el futur, què volem fer? Bé, en el futur ja ho veureu, no? Com que estem en un escenari, no? Que arribarem al milió d'observacions i, a més, en un territori molt extens. Per tant, en el futur podrem fer moltes més coses, no? Podrem engrandir aquesta anàlisi. Avui les he focalitzat l'anàlisi en el cas de Sant Feliu, però en el futur podrem fer molt més, no? I en aquest cas he triat, no? Més un municipi industrial. Ara la idea també és triar uns municipis més rurals, no? Els municipis que seran més rurals al llarg del temps. L'altra cosa que també ens agradaria molt és introduir en els nostres anàlisis, no?, les dones. No? Perquè, clar, no podem explicar la progressió, no?, sense tenir en compte les dones. Però, clar, malauradament, com ja els he dit en el principi, no tenim desocupació, només les tenim per 1936. Si avui les he presentat una anàlisi longitudinal, en el cas de les dones no ho podem fer longitudinal perquè només tenim una observació en el temps. Però alguna cosa ens inventarem, és a dir, alguna cosa ens inventarem per poder veure no la progressió, però sí com ho estan fent les dones en termes laborals. I a més, sobretot, el que podrem fer és comparar una mica homes i dones, que normalment els estudis d'aquest tipus no tenen en compte i només estudien els homes. Possiblement pel mateix que ens passa a nosaltres, que no tenim la informació de les dones o que simplement hem de recórrer a altres tipus de fonts, perquè ja s'ha comprovat i s'ha vist, i no només en el nostre cas, sinó que en la informació censal, és a dir, la informació de padrons o de cens nacional, les ocupacions de les dones no estan registrades com haurien d'estar registrades. I amb tot això, ja els he dit que he acabat. Moltes gràcies i espero que els hagi agradat. Moltes gràcies per la teva xerrada. T'has estat una bona estona, però la veritat és que ha estat molt, vaja, molt entenedor, ho has explicat molt bé. És increïble la metodologia que feu servir, no? Aquest tema dels videojocs i la intel·ligència artificial. Jo et volia preguntar, ja que tinc la paraula, si hi ha altres estudis internacionals que fan servir aquest tipus de metodologia o sou vosaltres que us ho heu inventat. I espero que en tingui una altra. Quan has dit això de les dones, jo tenia aquí una anotació que hi pregunto, bueno, tenia aquí com es poden visibilitzar les dones, no? Segurament que a partir d'altres fonts, ja que no es pot a partir... Però bueno, que tenia, veig que també us preocupa, no?, aquesta... Bueno, aquesta pèrdua d'informació, no?, de la meitat de la població, però bueno, felicitar-te per la vostra feina. Si vols, ara deixem, doncs, obrim el torn de paraules i les respons després, totes les preguntes que et vagin fent, com tu vulguis. Com tu vulguis, com tu vulguis. Podem obrir, te puc contestar, podem anar creant un debat, un intercanvi. Doncs obrim i, si cas, ja respons unes quantes. Molt bé. Vaja, molt interessant, realment. Molt gràcies, bé. Gràcies. No sé si algú... Bueno, em sembla que podeu obrir els micros, que sí? O voleu escriure com vulgueu? No, jo crec que amb els micros no, perquè tampoc no som tants, no? Com per no... Jo crec que poden, oi, obrir? Oi que podeu? Sí, sí. Sí, sí, es poden obrir. Ah, doncs vinga, Enric. Vale. Ostres, m'ha agradat moltíssim, Vull dir, vamos, una passada. Gràcies, vull dir que, gràcies. I aleshores, clar, a mi el que m'ha vingut al cap és quan tingueu molts més municipis buidats i registrats i bla, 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 es podrà fer allò, saber qui marxa i qui apareix i d'on venen i on van? Sí. Es podrà... Perquè, clar, és el que has comentat tu, d'aquella gent que marxava no se sap la seva progressió, no? Però, o sigui, això ho podreu fer? Sí. De fet, el secret és que ara ja ho podem fer en 5 municipis. És a dir, ara ja tenim netejar el linkage, perquè tot això, sí. Hi ha tot un procés de construcció. Ara ja ho podem fer en 5 municipis. I, de fet, ara ja tenim trajectòries d'allò que sé.
gent que està a Sant Feliu, després se'n va a Corbera de Llobregat, després Clar, tornes a Sant sí. Feliu, és a dir, sí. I si us fixeu, el que fem és les comarques sempre fan fronteres, les que anem començant, no? Perquè és aquesta és l'idea final que hi ha, no? Poder seguir la gent en el temps i en el territori, eh? Per tant, sí. I aleshores, la segona qüestió. Fa relativament poc, no recordo si, va, no, si ha estat aquesta setmana o la setmana passada, no ho recordo, els de secció d'Història Moderna del Departament d'Història Moderna i Contemporània de l'Autònoma han presentat el resultat d'una recerca també de digitalitzar les cartes allò individuals de particulars de, a veure, de centenars de llocs diferents de Catalunya. Aleshores, la informació aquesta que pot aparèixer en les cartes es podria incloure en la vostra recerca? Sí. Perquè, clar, vull dir, jo em vaig quedar pasmat també amb el que va presentar el Francisco Antón Pelayo, el que portava la recerca aquesta, i em vaig quedar pasmat de dir, ostres, com la vida quotidiana pot aparèixer en aquestes cartes i es poden aprofitar, i, per tant, posar aquesta variable qualitativa dins de totes les vostres variables quantitatives, no? Vull dir que per posar allò, adjectius, allò, fer una erudició més fina, no? Però ja us dic, vull dir que m'ha interessat moltíssim el que heu explicat i espero que el Jesús Burgueño, que corria per aquí, em sembla que ja ha marxat, doncs, que és el director de Treballs de la Societat Catalana de Geografia, us persegueixi perquè publiqueu alguna cosa a la revista, encara que doni pocs punts. Però estem encantats. Vull dir que, vamos, jo crec que seria un text... Bueno, a mi em faria molta falta, Vull dir que... Ara estic parlant egoístament, Per tant, vull dir felicitar-vos per la feina que heu fet. Gràcies. Gràcies, gràcies. No, de fet, per què començam amb els padrons? Perquè això és un esquelet. I aquí podem anar vinculant tot. Mentre tinguis un nom i un cognoms, podem anar vinculant, siguin altres fonts seriades, no? Com és el cas de les cèdules personals, no? O com és el cas de cartes, és igual. Si nosaltres sabem que qui escriu la carta és Bartomeu Carcereny, seguint amb el nostre exemple, doncs també podem vincular. És a dir, sí, fem sempre l'esquelet i a sobre l'esquelet, és a dir, clar, començarem nosaltres amb els padrons i ara si el fitxeu ja estem, no? En el projecte d'IMASD el que vàrem fer ja va ser dir, bueno, tenim els padrons, anem un mes, no? Pues, un mes són les cèl·lules personals i així successivament, és a dir, clar, no té límit i a més, clar, l'avantatge que tenen aquest tipus de fonts demogràfiques és que hi ha tothom. Hi ha tothom. No rics, no hi ha rics, pobres, hi ha tothom. Tothom surt allà, no? Encara que hagi viscut molt o hagi viscut poc, no? Per tant, això és l'avantatge de crear. És a dir, estem creant una mena d'armazó, no? On podrem anar vinculant tot. Per tant, no? Moltes gràcies. No estarem encantats d'escriure alguna cosa per la Societat Catalana de Geografia. No estarem encantats. Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Josep, com vulguis. A veure, jo també et felicito. M'ha semblat que era interessant, però hi ha una cosa que... Hi ha algunes coses, jo, a la meva tesi, doncs, algun d'aquests temes, hi ha dos capítols que més o menys em parlo d'aquests temes. Llavors, hi ha una cosa, heu de tenir molt en compte, jo penso, la conjuntura econòmica de cada moment. O sigui, la família troncal, naturalment que a la primera etapa de la industrialització, doncs es manté la família troncal. Els segons, els tercers han de marxar, però bàsicament sempre hi ha un fill que es queda a la casa. Es queda a la casa perquè, entre d'altres coses, no hi havia jubilació. I era sagrat aquest principi que els pares hi havia d'haver un fill que els cuidés. En el cas que el primer fill no pogués, perquè a la millor es casava amb una filla, doncs amb una pobilla o tal, llavors havia de ser el segon o el tercer que es quedava. Però això era una cosa que estava realment molt mal vist
i formaria part d'aquesta influència familiar. En canvi, això està lligat sempre a la conjuntura econòmica i a la segona industrialització, sobretot la que ve a través de l'electricitat i tal, i que queda molt clar a Catalunya i per allà, després de la Guerra Civil, i sobretot doncs, als anys 50, en què també prolifera molt més la indústria de la construcció. Doncs llavors aquest canvi ja no queda, i a més hi ha la jubilació, hi ha una seguretat social. Això és importantíssim per aquest canvi. Els pares no tiben el fill, la mare no plora. Vull dir, mirarà si un cas que visquin a prop, que visquin al mateix poble, etc. Per mi és molt important tenir en compte aquestes qüestions. Vull dir, l'economia pesa molt. O sigui, és allò que el Clinton li va dir amb el Bush pare. És l'economia, imbècil. I per tant, pesa tant com també amb l'ascens social. Quan deia una cohort aquesta, les actuals, aquestes cohorts que troben l'ascensor i que pugen, són unes cohorts determinades, però possiblement la cohort que vingui ara no sé si ho trobarà aquestes circumstàncies, però potser és una cohort que en comptes de desplaçar-se i emigrar de Berga a Barcelona, emigrarà a Dinamarca o emigrarà a Estats Units. Clar, és que el moment és un moment d'expansió econòmica. Clar, és que és el que deia, és a dir, és l'expansió. Exacte. Per tant, jo penso que per l'explicació és molt important aquest l'influència familiar, quan es perd. Bueno, l'influència familiar existeix, però realment en funció de l'economia i en funció d'una cosa que és molt important, que és els salaris que es paguen a d'altres sectors econòmics, al canvi. Això té una importància molt gran. O sigui, si, per exemple, el ram tèxtil, en què podien mirar que les filles anessin al ram, però quan apareix un ram de l'electrònica que també lloguen dones i que els sous són més elevats, doncs naturalment no es vol anar a embotar-se de borra o de filar i estria anar a un sector que paguen molt més. Sí, sí, sí. O sigui, això és una altra cosa molt bàsica, veure per donar una bona explicació com es van desenvolupant sectors o subsectors i com llavors perquè hi ha en un principi uns salaris més alts d'estiven i marxa la gent. Llavors, una altra cosa que has dit, dius que als cavalers els hi va millor. Sí i no, perquè depèn de la propietat del pare. O sigui, depèn, o sigui, uns reventors, dels reventors codorniu, entre ser el primogènit o el cavaler, sí, vull dir, depèn de l'estructura de la propietat. O sigui, això té una gran importància. En canvi, a determinades propietats no tan grans o no tan importants, sí pot ser que el cavaler que ha fet carrera, el metge o l'advocat, doncs, a lo millor pugui tenir més diners, no propietat, no béns immobles, però pugui tenir més diner. De fet, en determinades etapes aquests fills són molt útils pel clan familiar i per l'influència familiar. I fins i tot al segle XVIII tenir un fill que fos advocat era molt important i tenir un altre que fos capellà també era molt important. Però el tema familiar i de la cohesió de la família. I tenir una germana, una dona que es quedés soltera de casa era importantíssim, que és la típica tieta que es troba gairebé totes les famílies pageses o importants de Catalunya. Sempre miraven que era la que es feia càrrec de les criatures, perquè la senyora havia de fer de senyora. Sí, sí. No, de fet aquí, quan jo explico que la família troncal continua sent important, és perquè el que observem és que el model no decau. És a dir, el que veiem és que la família troncal no només és una cosa rural, sinó que també es reprodueix, diguem, a Sant Feliu, no? I el que també veiem és que de cada vegada les famílies són més complexes. Per què? Perquè de cada vegada les famílies el que fan és recollir més parents. És a dir, aquell que ve de Berga i que va a Sant Feliu,
si té un parent que viu a Sant Feliu, anirà, no? Anirà a viure, no? A la mateixa casa. Per tant, el que veiem és que la família no troncal continua, però a més de cada vegada les famílies són més complexes, és a dir, no són més nuclears, com diu la teoria, no? Sinó que cada vegada són més complexes i hi ha més relacions a dintre les Però famílies. també tenen una etapa. Aquest tipus de família la trobareu entre uns anys i uns altres anys, Sí, perquè a pot partir ser. d'un altre moment ja no aniran a la família, ja aniran a No. la pensió i s'independitzaran, eh? Exacte, exacte. I després el que me comentava de que en els cabalers, a veure, els cabalers, encara que vagin a la indústria, les va millor que els que queden a pagès. Per què? Clar, i també aquí hem de distingir entre qui queda pagès, no? I és un poquet el que deia vostè, no? Que deia, a veure, també depèn de l'extensió de terra que tinguis, etcètera, etcètera. Però, a veure, el que passa és que amb el temps, com que la indústria és el sector expansiu, les acabaran anant millor que en els que es queden a pagès, que quedaran sempre amb el mateix estatus. És a dir, el que els passarà és que no baixaran, però tampoc pujaran. Els que passa a la indústria és que comencen de molt avall, però sí que tenen recorregut per pujar. És a dir, tenen trajectòria a fer. Clar, a pagès, on eres, seràs. És un poc això, eh? És a dir, no vol dir que és de pagès. I, a més, el que nosaltres, per altres estudis, el que hem vist és que els que queden a pagès, els que queden, acaba sent un grup més homogeni del que havia abans, perquè els que primer fugen de pagès són els que tenien pitjors condicions, no? I són aquests que van transferits cap a la indústria. Però el que sí que passa és que a pagès no hi havia la progressió, no podien anar canviant d'estatus, no podien millorar, però en canvi la indústria, per ser el sector expansiu, com vostè també deia, en aquest període el que acaba passant és que acaben pujant. El que et trobaràs és amb un tipus de pagès propietari que va venent terres per urbanitzar. I llavors Clar, clar. eh? I Sí, te'l clar. trobes a Sant Feliu, aquest. Sí, clar. No, no. Pensi que aquí també, clar, nosaltres agafem tots i clar, analitzem gairebé 2.000 trajectòries. Clar, si anéssim cas per cas, amb exemples, segur que trobaríem el que ens està explicant. Sí, per suposat. Però a mi em sembla molt interessant, l'únic, vull dir, allò, tingueu molt en compte la conjuntura Sí. econòmica i aquestes influències, això, familiars, és lògic. La davallada de la natalitat ve donada també per tot el tema econòmic i quan les famílies es donen molt compte, doncs, igual que el que se'n diu en ecologia, el factor K i el factor R. Vull dir, hi ha determinades espècies animals que necessiten per sobreviure tenir molta descendència. I, en canvi, determinades espècies animals, molt poca descendència, perquè el que han de fer és cuidar molt el fill. Quan amb un es redueix natalitat per tenir més oportunitats pel fill, doncs està amb el mateix que les determinades espècies. Una elefanta, una vaca, no és el mateix que una conilla. Sí, exacte. Ah. No, de fet, això els demògrafs l'anomenen la revolució reproductiva, no? Que al final l'espècie humana el que ha pogut fer és tenir pocs fills, no? I que visquin molt, no? En el final era això, però clar, en el moment que estem explicant són els moments que s'estan produint aquests canvis, no? També que clar que tot suma, no? Tot suma. O sigui, molt bé, molt No, bé. moltes gràcies. I es veurà, llavors l'important és veure els comentaris com es pot relacionar amb tots aquests canvis socials amb aquestes influències. Sí, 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 Influència de sí. la família i, sens dubte, influència de l'Església i el control social que té per reproduir un tipus d'estructures determinades. Sí. Llavors, Sí, sí, clar, sí. eh? Sí. En el món, per exemple, de canvi d'estructures, els Seat 600 i la Vespa tenen una importància extraordinària. I és una cosa que algú dirà, això que diu aquest, no. Va permetre unes mobilitats molt grans i que moltes famílies el diumenge deixessin d'anar a missa perquè se'n anaven A passejar. a passejar o a la platja en determinades àrees. Hi ha tots uns condicionants que a vegades per explicar aquestes coses són importants. Sí. De fet, jo això també ho he sentit en la bicicleta, que la bicicleta també va portar, no? Sobretot en el món agrari, el que va permetre és que la gent pogués viure al poble, diríem, el casc urbà, i després amb la bicicleta, no? Anar i venir, no? I no haver de viure, no? Ja a pagès.
No, no, és tot té importància, vull dir, és transcendent, és transcendent. El que passa que la bicicleta d'aquell temps tenia un número de quilòmetres determinats, no és com les bicicletes d'ara, i servien per determinats noviatges entre pobles relativament a prop, i per intercanvi sí, d'aquest tipus. Sí, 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 sí. Va ser una altra cosa, ja. Sí, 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 sí. Per suposat, per suposat. Molt bé. Alguna pregunta més? Algun comentari? Jo. Hola. Soc Fernando Gil. Ah, molt bé. Fernando, quan vulguis. Hola, què tal? Hola, Joana Maria. Felicitats per la... molt bé la presentació, m'ha agradat molt, molt interessant. Crec que has explicat que... Bueno, has explicat un estudi de cas de Sant Feliu, però crec que has dit al final de la teva presentació que teníeu dades per 5 municipis més. No sé si heu començat ja a analitzar aquests municipis i si els resultats que heu obtingut fins ara són similars a, bueno, al que heu obtingut per Sant Feliu, perquè, òbviament, si es pot comparar amb més casos, pues, els resultats seran més potents per saber que no és una especificitat de Sant Feliu, sinó que era una característica de molts municipis catalans durant el procés d'industrialització. Gràcies. El que ja sabem és que els municipis d'aquest perfil, pensem que Sant Feliu desenvoluparà indústria, es reprodueix aquest model. Ara el que estem buscant és en els que són eminentment rurals, és a dir, en els que en teoria no, l'industrialització no arriba. Per tant, suposo que el model serà una mica diferent, perquè aquest és un perfil que té indústria i que té agricultura. Ara, la nostra idea és veure aquells que només tenen agricultura, és a dir, jo què sé, aquests petitets, d'acord? Després també en tenim un altre que també, és que tenim, un dels municipis que tenim té la colònia Güell, no? I ara també el que volem veure és, anem a veure, perquè estem analitzant una colònia que no és el mateix, no? Per tant, ara el que farem serà veure diferent tipus, no? Veure diferent tipus. Però si és un poble industrial, si fa no fa, reprodueix el mateix esquema que Sant Feliu. Vol dir que és com funcionava la cosa. Ara t'explicaré el rural, veurem, quan ho analitzem. I dades per Barcelona o per algun barri de Barcelona teniu? No, és que Barcelona no conserva els padrons fins a 1930. Per tant, clar, no pots fer aquests seguiments que es fan. I els altres padrons que es conserven són per algun barri d'aquest... Bé, ara són barris i abans eren pobles que s'acaben agregant al final del segle XIX. Per tant, Barcelona, malauradament, i en pena del nostre cor, no es poden fer aquest tipus d'estudis, ni anàlisis, ni experiències, perquè no té dades. No conserva els padrons, per tant. El primer és el de 1930, clar. D'acord, moltes gràcies. Gràcies, Fernando. Alguna pregunta més? Molt bé, doncs. Ara el que puc fer és contestar-te les teves. Si vols, Joana. Amb el tema de les dones, sí, sí. De fet, amb això que també ara estem tenint en compte les cèl·lules personals, no, aquesta informació fiscal, el que buscàvem era poder introduir les dones en aquesta equació. Però, de nou ha passat, en pena del nostre cor una altra vegada, que aquesta informació fiscal que ens proporcionen les cèl·lules personals és molt bona pels homes, però en canvi per les dones no és bona, perquè totes les dones són baremades a dintre de dues categories fiscals. Això no ens està mostrant la realitat. Per tant, per això, el que sí que s'ha de fer és recórrer a altres tipus de fonts per les dones. Per exemple, els cens obrers. En els cens obrers sí que apareixen les dones, no? I a més apareixen el que cobren, etcètera, etcètera. Perquè un dels padrons de 1924 incloïen també els salaris, no? De cada un dels individus, no? En canvi, de les dones, no. I nosaltres tenim noms que sabem exactament que treballaven a fàbrica, i no apareix la seva ocupació. Per tant, en les dones haurem de recórrer, tot i que ja pensàvem haver trobat la font, que eren les cèdules fiscals, no és, per tant, haurem de seguir trascant amb altres tipus de font i intentar fer altres aproximacions per tenir-les en compte.
quan me demanava si hi havia algun altre grup a Europa que feia això, de fet, nosaltres amb tots aquests temes hem estat molt pioners, perquè aquests temes les començàrem amb el projecte Five Centres of Marriages de professora Cabré, que tots coneixeu molt bé, no? Començarem amb la introducció de tot aquest tipus de metodologia d'intel·ligència artificial, una visió per computador en el Five Centers of Marriages. I jo us diré que una part de les convidades que tenim nosaltres a donar conferència i la part de presentar resultats són també presentar tota la part metodològica, perquè, clar, és molt novedosa, és molt... Clar, ara tothom parla d'intel·ligència artificial, learning machine i totes aquestes coses que nosaltres fa anys que en parlem, no? Per tant, és molt novedós. El que sí que sabem, pel que fa a videojocs, un grup de Finlàndia va utilitzar videojocs, però no pel cas de fonts demogràfiques, sinó per un altre tipus de fonts històriques, d'acord? Però això són els únics que hem trobat que havien aplicat la gamificació a la transcripció, però no transcrivien fonts com les nostres, sinó que transcrivien fonts, diguem, de text lliure, com per exemple les cartes que ens comentava l'Enric. Clar, quina és la diferència? I això, els nostres resultats són més bons. Clar, tu quan escrius una carta no tendeixes a repetir paraules, no? I clar, això és més difícil perquè l'entrenament d'aquests algoritmes és molt més complicat, no? Perquè clar, és text lliure i deu saber què va posar, no? Però clar, en una font estructurada com un padró, clar, és molt fàcil. Una, tota la informació sempre està continguda en columnes. Vol dir que l'algoritme el programes i li dius aquí tens una columna, aquí tens una altra, aquí tens una altra, on trobarà la informació. Clar, en canvi, en el text lliure, no, li has d'anar indicant on són les línies. Això és la primera cosa. La segona cosa, l'onomàstica està molt clusteritzada. Vull dir, els noms estan molt repetits. I els cognoms no. Eh? Els cognoms catalans aquí tenim un mal. Tenim un mal perquè són molt, molt, molt variats, no? Però els noms estan molt clusteritzats, clar, i això que fa que l'algoritme l'entrenes una mica i els resultats ja són molt bons amb aquests noms que estan molt repetits i amb les ocupacions que també estan molt repetides. Per tant, nosaltres tindríem més bon resultat que els col·legues finlandesos. I després totes aquestes experiències de posar voluntaris, etcètera, etcètera, ara hi ha dos grups, un de Bèlgica i un de Netherlands, que el que han fet ha estat aplicar el nostre mètode, és a dir, ens demanaren assessorament, etcètera, etcètera, i nosaltres els donarem assessorament. Això. Perquè, que no ho he explicat aquí, però tot això del voluntari és tot una altra cosa, és això que es diu ciència ciutadana i ara tothom, no? Però, a part de que els entrenen, no?, i entrenen des de casa seva i tot això, després nosaltres, clar, les fem unes formacions, després les fem unes conferències per a ells, és a dir, fem tot un procés de cuidar perquè, clar, a dia d'avui tenim, han passat pel nostre projecte dels padrons més de 200 voluntaris, vull dir que, i a més tenim voluntaris que començaren en un municipi, que començaren en Sant Feliu, que era el primer que començara, perquè ara tenim molt de municipis, no? I tenim 21 en marxa i fem de tot, no? Però nosaltres començàrem en Sant Feliu, que va ser el primer que començàrem l'experiència pilot, va ser en un, que començaren a Sant Feliu, no? I ara estan altres municipis ja, jo ja no sé quants n'han fet, i ara ha fet el municipi de la sogra, i ara el de la, jo què sé, del cunyat i no sé què tal. Per tant, és tot un... Té tot un... És el perfil dels voluntaris, de les persones voluntàries. A veure, això també ho tenim estudiat. Aquestes experiències les han fetes en diferents llocs. N'hem fetes aquestes a Catalunya i també n'hem fetes a Andalusia, eh? Per tant, perquè entengueu una mica que el lloc importa, no? En el cas de Catalunya... Són voluntaris jubilats, però avui en dia ser jubilat no vol dir que tinguis 80 anys, eh? Hi ha molt de prejubilat, vol dir que no són en edats adultes, no? Però, a més, són generacions que ja han estat en contacte amb l'informàtica. Per tant, clar, no els és difícil, no? A més, com que això es fa còmodament des de casa, no? Ho poden fer les hores que volen. Normalment, si són homes, col·laboren al matí. Fan l'entrenament al matí. Si són dones, normalment ho fan a la tarda i sempre ho fan de dilluns a divendres, en les col·laboracions. És a dir, cap de setmana no fan col·laboració. Quan el perfil és una mica més jove, el voluntariat el solen fer més el cap de setmana. Per què? Perquè estan treballant, no? Però el que és molt simptomàtic és que, tot i ser jubilat, utilitzin, fan com una mena d'horari laboral. És a dir, no trobaràs cap d'ells que estigui allà treballant a les 3, diem, no? Però a partir de les 9 ja en trobaràs, no?
I el que hem vist, perquè això també ho podem analitzar, és que el transcriptor més fiador és una dona d'entre 60 i 65 anys. Són molt, molt curoses, són molt, molt curoses. Són molt, molt, molt curoses, aprenen molt ràpid i tal. Si analitzem això, però a Andalusia, el perfil d'edat eren bàsicament joves que estaven a l'atur. És un tema d'estructura també ocupacional, és a dir, està. L'altra cosa, el número de voluntaris que tenim a Catalunya, això quan ho expliques per Europa, moltes vegades tenim, oh, ja en teniu molts? Diu, sí, tenim una bona societat cívica, vull dir, la solidaritat de Catalunya no l'hem d'explicar nosaltres amb aquest projecte, ja la sabíem d'abans, per això també nosaltres va bé fer aquest tipus d'experiències a Catalunya perquè tens gent que te respon, no? A més, també el que ens ha anat molt bé és la complicitat dels arxius, per exemple, l'Arxiu Comarcal i la seva directora, la Mare Lourdes Huerta, que estan molt bé, també l'Aleixi Serrano, el Maresme, és a dir, hem tingut la complicitat dels arxius, però després també hem tingut la complicitat de molts de grups d'historiadors locals, no? Centres d'estudis locals, no? Que també ens han servit per vehicular-nos allà en el territori, no? Perquè a vegades també el que ens passa és que els que estem a l'universitat no tendim a conèixer, no?, les realitats més locals, no? I a través d'aquests centres, doncs, hem tingut una extensió molt, molt grossa. I, a més, un voluntari en d'un altre, i hi ha tot un moviment que és digne de veure-ho, eh? Vull dir, quan nosaltres començàvem no sabíem que seria tot això, eh? És digne de veure-ho. No, realment és molt interessant, no? Aquest projecte col·laboratiu que feu i aquesta transferència de coneixement i la formació, no? que dius que feu amb aquests voluntaris. És fantàstic. Sí, perquè les formem una mica en la història dels padrons, és a dir, com evolucionen, quina finalitat tenen, etcètera, etcètera. Després també les donem una noció de paleografia, perquè, clar, a vegades, clar, quan ets voluntari no has vist mai un document antic, no? I clar, una noció. I després també les expliquem una mica com són aquests aplicatius, com van, i tot això. I, bé, us he de dir que hi ha, és a dir, sempre passa que hi ha voluntaris que comencen i no segueixen, però després n'hi ha que segueixen molt, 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 i fa molt de temps que estan amb nosaltres. I tal. També el que fem amb els voluntaris, que és clar, la ciència ciutadana vol dir ciència pels ciutadans i amb els ciutadans, no? El que fem també és que tots aquests aplicatius que heu dit, tot això són desenvolupament dels nostres projectes, no? I aquests ciutadans també serveixen per fer els tests d'usabilitat, no? Això que hem dissenyat funciona bé, no? Tu que ho utilitzes unes hores, com ho posaries? Faries una barra? Posaries més ampla? Posaries més gros? No? M'enteneu, no? Són com una mena els que fan, això ara que tothom està de moda, no? El test, no? Són els que fan els tests i el que acaben validant, no?, si els aplicatius funcionen, si no funcionen, si han de modificar, si acaben sent. Per tant, no, és un tema molt, molt interessant. Molt bé, Joana, doncs moltes gràcies per la teva xerrada. Segueix el consell de l'Enric Mendizábal, de publicar, d'enviar alguna... Farem. ...article a treballs, perquè així el puguem llegir i puguem, doncs, passar-ho als nostres estudiants. Molt bé, doncs, no hi ha cap altra pregunta? Em sembla que no, deixem... uns segons, no? Doncs donem per tancada aquesta sessió, agraint-te molt i desitjant, doncs, convidar-te els propers anys allò presencialment. Estaré encantada, ja sabeu on me teniu. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, vagi bé. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. Adéu, adéu.